Plaza de Santo Domingo. Aquesta plaça va ser de gran importància en el passat pel fet que es tractava d'un centre comercial obert on principalment es venien productes de l'horta. A més, era un lloc de festa, ja que allí se celebraven els festivals més típics. Està envoltada d'edificis amb un gran valor arquitectònic. Palau d'Almúdia. Es tracta d'un edifici singular d'estampa imponent del segle XV. Va ser un antic dipòsit de gra alhondra de la ciutat. L'edifici es va convertir en 1886 en audiència judicial i avui alberga l'arxiu de la ciutat. Santuari de la Fuensanta. Molt a prop de Múrcia, en la pedania d'Algessares, hi ha el Santuari de la Fuensanta, residència habitual de la Verge Patrona de la ciutat, des del qual visita la ciutat 2 vegades l'any en romiatge. Real Casino. Situat en una de les principals carrers del centre de vianants, Traperia sorprèn al visitant pel seu eclecticisme. La fatxada, que és obra de l'arquitecte Pedro Cerda Martínez, conté elements decoratius tant clàssics com modernistes. Palau Episcopal. A la plaça del Cardenal Belluga s'alça al costat del majestuós imafront de la catedral, el Palau Episcopal. D'elements arquitectònics molt singulars, és una altra de les obres cims del patrimoni monumental a Múrcia. Castell de Monteagudo. Es localitza a la part alta d'un turó de roca calcària des del qual es domina tota la vall septentrional de l'Horta. El passeig del Malecón. Museu de Ramon Galla. En el seu interior es pot recórrer la interessant vida artística del pintor i escriptor Ramon Galla a través de les 500 obres que componen la col·lecció. Així està l'economia. Sector primari, sector secundari, sector terciari. Arturo Pérez Reverte. Són els personatges importants, però no... Sí, són personatges famosos. Camacho, Eduardo Zaplana, 8. Gastronomia, michirrones, cocido de pelotas, arroz bomba, morcilla, El arroz és un ingredient. pimentón de la Vera, mojamas, Molt bé. farangollo,
arroz y costilleja. Perdona que... Paparajotes y vinos con demoníaco o Denominació d'origen. denominación de origen. Así está el pastis de carne. Así os col·loca la preparació per qui vulgui fer-ho en casa. Que Que és... te la demane. Que te la demane, no anem a estar ara llegint tot això. Nou, com anar-ho? Pot ser o en cotxe, Molt bé. en avió, en autobús o en tren. Ai, perquè veníem d'on? Venien de Santander a De Santander, Murcia. vale. En l'avió ha hagut un problema perquè no se podia. Mitjà de transport, cotxe, via A3 a 1, autopista. Temps, 8 hores i 34 minuts, Clar. 811 quilòmetres. Estava ben lluny, clar. Preu, peatge, 3 euros 25, combustible 68 en 21 i total 71 en 46. Treno, 10 hores i 37 minuts, total 71, no, bitllet 95 en 25. Autobús, 14 hores i 45 minuts, bitllet 55. Total, ida i vuelta 110 euros. Avió, 3 hores hasta Alacant i 55 minuts en bus per plegar allí perquè... Està ben lluny, sí. Sí. Bitllet d'avió, 320 euros. Bitllet bus alça, 15 euros. Total, 335 euros. Hi ha un bitllet? Sí, ara us posaré la col·loca. Vale. Oci, restaurant. Gasto en la pequeña taberna desde 22 euros. Dinar 2 días, pura cepa desde 9 euros o per 2 nits. Cafeteria desde 6 euros, total 64 euros. Hotel Nelva, 4 estrelles. 2 nits, 58 euros la nit. Total 107 euros. Total de gastos del viatge, hotel, menjar i transport, 251 euros en 46. Això me pareix molt barat. Ja està. El pura cepa, sopar, 9 euros? Des de 9 euros. Des de 9 euros, però des de 9 euros es demanant una cervesa i una tostada. Sopar val més car, segur. T'ha sigut un poc massa barat, perquè vens des de Santander, que és en l'altra punta, hasta Múrcia, i quedar-te les nits i tot, 250 euros. No, sols és el fin de setmana. El fin de setmana són 2 nits, la nit del divendres i la nit del dissabte. No, és dissabte. Ah, la nit del dissabte. I la del diumenge. Me pareix molt bé. Jo ho faria, per 250 euros. Sí, està molt bé. Vale, així tinc un vídeo que ara us l'ensenyo. Però vas a ensenyar-lo ara? Pues fique pausa.